penitencial, però abans farem la festa, celebrant tots els pecats. Serà fred, no us deixeu aquí a l'aire, home. Poseu-li una manteta a sobre, eh? Pot ser això. La penjada de Carnestoltes és com cada any, l'únic que passa que sí que aquest any toca aquí la parròquia d'Escaldes. Vam començar ja, com sabeu, l'any passat intercanviant el que seria la penjada i la cremada i aquest any tornem a estar aquí.